Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri! Què passa, gent del món? Avui vos duem un vídeo molt, però que molt especial. Este any 2022 ha sigut declarat l'any Joan Fuster, en homenatge a l'escriptor Joan Fuster. No sabeu qui és? Pues és bàsicament el pare del catalanisme modern i possiblement la seva figura més important. Reinventar la concepció del País Valencià i dels països catalans. Crear un fals conflicte identitari entre els valencians. I se'l considera el major valencianòfob de tots els temps. O siga, que odiava tot el que fora valencià. Anem a conèixer la seva biografia i vida personal i les seues influències i treballs, la repercussió que tingueren i la seva memòria avui en dia. Res de lo que anem a dir és inventat o entre tot de la seva biografia oficial, entrevistes i diaris. M'emprengam per conèixer la seva infància i la seva adolescència. Juan de la Cruz Fuster Ortells, Joan Fuster seria el seu nom artístic, naixé el 23 de novembre de 1922 en Sueca, en una família valencià parlant i llauradora a excepció de son pare, Juan Fuster Seguí, que era tallista, professor de dibuix i líder del partit carlista de Sueca. Els carlistes eren un grup d'ultradreta, monàrquic, tradicionalista i ultracatòlic, dels quals farem un vídeo que podeu veure per ací, i que posteriorment seria el primer alcalde franquista de Sueca, per òbvies aproximacions al règim. Joan Fuster tingué una infància normal, com la de qualsevol xiquet, però tot canvià quan esclatà la Guerra Civil Espanyola en 1936. L'exèrcit republicà empresonà a son pare pels seus ideals polítics i religiosos. Per a ell fou una època terrible, vivint en una por constant. Se reclogué en la soledat de sa casa, obsessionant-se la lectura, com a únic mig per a escapar, sobretot de pamflets anarquistes que eren pràcticament l'única lectura que abundava. També farem un vídeo sobre l'anarquisme en València. Si voleu veure-lo, cliqueu per ací. Al final de la guerra, a punt estigué de ser reclutat a la força per anar a lluitar al front. Acabar la guerra, la família se volcà en les noves autoritats franquistes. Son pare fou nomenat alcalde i ell ingressa en les joventuts de Falange Espanyola, on se la doctrina era una obediència total al règim i als seus ideals, els quals seguia fidelment, ja que en complir la majoria d'edat s'afilià automàticament a Falange, encara que en el futur estos ideals canviarien radicalment a pesar del seu trauma personal i familiar. Això nos dona a entendre que Joan Fuster destacava per tenir una personalitat dèbil i molt manipulable que només seguia les corrents de cada època, com ara veurem. Durant la postguerra s'havien de restaurar moltes esglésies, destruïdes per republicans, fent falta moltes talles de sants, lo que li donà molta feina a son pare. Gràcies a aquesta bonança econòmica, Joan Fuster pogué estudiar dret, matriculant-se en 1943 a l'edat de 21 anys. Estudià en la Universitat de València, que per aquella època era el centre ideològic del franquisme, llicenciant-se en matrícula d'honor en 1948. La seva etapa universitària el canviaria per complet i prendria els primers passos per a convertir-se en el que coneixem avui en dia. En l'universitat se feu íntim amic de Josep Lluís Bauset, també fill de carlistes i vinculat als moviments catalanistes de València durant la Segona República. Ell fou un dels promotors i impulsors de les bases del 32, que si voleu saber lo que són, per ací teniu un vídeo que farem. I si voleu saber com fon el franquisme en València, per ací ne teniu un altre. Este seria el primer contacte de Fuster en el catalanisme, simpatitzant pel propi desconeixement i influència dels seus amics. Tornem a veure lo manipulable que era. Ara ve la seva segona etapa, la de poeta. Estava obsessionat en els llibres. La seva il·lusió en la vida era ser novel·lista i escriure històries fantàstiques. Fou un gran lector i col·leccionista, però mai estudia lletres, ni res que se li pareguera, ni tenia influència familiar, lo que afecta en la mala qualitat de les seues obres, com ara veurem. Només llicenciar-se treballà d'abogat sense molt d'entusiasme, mentre publicava poesies per diversió, sense triomfar en cap d'elles. També escrivia artículs en diaris i revistes. Inclús fou un codirector de la revista d'Alacant Verbo, on publicà el seu primer ensaig sobre el surrealisme espanyol, pintura i art, i guanyà un premi de poesia en el diari Levante. Però res remarcable, únicament per a sentir-se escritor, escrivint tant en castellà com en valencià baix l'ortografia catalana. També col·laborava en la revista valenciana de filologia. Per a ell era un espai on poder desenrotllar la fantasia i separar-se dels sabers científics, com diu la seva pròpia biografia, basant-se en els coneixements sobre algunes obres clàssiques valencianes per a directament inventar-se conflictes relacionats amb l'actualitat valenciana. Paradòxicament, seria gràcies a l'impacte d'aquestes obres que en el futur se'l faria professor de llengua catalana en la universitat sense haver estudiat ni llengua ni història.
canviar. En 1950, les seues simpaties cap al catalanisme i la seva molt humil repercussió com a articulista el feren entrar en contacte amb els nacionalistes catalans exiliats en Mèxic. Editors de Nostra Revista en publicaria alguns treballs. Foren estos exiliats els que el donaren a conèixer entre els grans empresaris catalans, líders de la indústria química, de les principals revistes culturals i membres de les universitats, tots ells profundament nacionalistes. La seva aproximació a Catalunya començava a donar els seus fruits. En 1956 fon el primer guardonat en el Premi Josep Yxart de 10.000 pessetes de l'editorial Selecta, una editorial catalana financiada per Francesc Ripoll, un d'estos grans empresaris i polític. Un premi d'assaig en català que buscava formar nous escriptors que promocionaren la cultura catalana, que li obrí les portes a Fuster per la seva obra Figures de temps. A l'any següent, 1957, publica, editat per Lorrat Penat, El món literari de Sor Isabel de Villena, un dels pocs llibres d'edició valenciana. En aquesta època, Lorrat era l'única entitat cultural valenciana i arreplegava totes les corrents de pensament. En 1958, afirmava en una carta a l'editor Joan Sales que la seva passió era la novel·la, un gènere en el que inventar històries de fantasia, però estava tan frustrat que lo poc escrigué o destruí. En 1960, quan ell tenia 38 anys, publicava artículs en castellà en el suplement dels diumenges del diari Levante, que en aquell moment era el núcleu de la propaganda franquista en València, on encara firmava com Juan, no Joan. En un d'eixos artículs, publicat en agost de 1960, Fuster afirmava que no importava falsejar la realitat per a trobar un editor o vendre exemplars, o siga, que l'únic que valia per a un escritor eren la fama y els diners. En cierta manera, escribir es siempre mentir, pero cuando el escritor habla de sí mismo, la mentira es siempre absoluta. Nadie resiste la tentación de ofrecerse a su público en la mejor de las prosopopeyas, aunque sea fingiéndola. Això ho pot dir un novel·lista que escriu històries inventades, però no algú que pretén reflexar la realitat social i lingüística d'un poble, com afirmava Joan Fuster que feia en València. Podem veure com descarregava la seva frustració d'escriptor de novel·les fracassat. Afirmava que ell escrivia sense convicció llibres que no volia escriure, que se resignava al seu públic, bàsicament convertir-se en un escriptor mediocre i venut, lo que fa que les crítiques a la seva obra siguen totalment justificades. A més de ser un complet antisocial, li deien el solitario de Sueca. Mai tingué cotxe ni telèfon, ni dona ni fills. Tampoc viatjava, ni obria la porta de sa casa si no li apetia. Tenia horaris de son alterats i quasi mai parlava amb ningú, només en els seus amics quan quedaven. L'única manera de persistir en el seu ensoi novel·lista era fomentar el català i el seu gran moment estava a punt d'arribar. A partir del 1960, el franquisme se reinventa per complet, lo que se coneix com a segon franquisme. Espanya s'obria al món. Biquinis, discoteques, marques internacionals i, òbviament, pensaments sobre la llibertat i contraris a la dictadura. Fuster se reinventaria per complet, com sempre seguint la moda de cada època. I com tot lo català que ha entrat en València, rebria un encàrrec des de Barcelona, que el llançaria a la fama i pràcticament destruiria València. A partir d'esta època, començà a declarar-se liberal i deixar d'anar a missa. En 1961, Max Kanner, un jove català descendent de judeus alemans que fugiren a Espanya, abogat i doctorat en Filosofies i Lletres per la Universitat de Barcelona, i això és el més important, membre del moviment estudiantil Assemblea Lliure del Paraninf i de l'editorial recient fundada Edicions 62, on també treballaven altres personalitats que impulsaren la carrera de Fuster, principalment activistes polítics antifranquistes i nacionalistes catalans. Max contactaria en ell per a fer-li un encàrrec, que escriguera un llibre per a introduir als jovens en el nacionalisme català i llançar a l'editorial a la fama. El resultat fon Nosotros, los valencianos, el llibre que canviaria per a sempre la seva carrera i que publicaria Edicions 62 un any més tard en Barcelona, en el títol en castellà. Nosaltres, els valencians, se feu molt famós per lo xocant que era i per les implicacions polítics-socials que tenia en una època de canvi com el segon franquisme. Bàsicament, creava un fals conflicte identitari, on els valencians no tenien identitat pròpia, ni història, ni llengua, sent bàsicament catalans que havien oblidat les seues raïls o castellans invasors. Trencava en tots els convencionalismes. La majoria de les senyes no estaven contrastades, eren tendencioses o directament inventades, pues el llibre era bàsicament un pamflet polític, en l'única funció de convèncer de que lo que diu és veritat, afirmant rotundament coses desconegudes i fincant en dubte coses que ja se coneixien. Rebé grans crítiques per part dels professors de l'Universitat de València, que acabaren molt decepcionats en Fuster. L'únic que respongué fon que aquestes crítiques eren de franquistes, aprofitant-se dels moviments estudiantils antifranquistes que eren
eren el seu públic majoritari, al igual que Max Kanner, promotor d'estos mateixos moviments. A partir d'aquest moment, Fuster comença a deixar de costar l'abogacía i se professionalitza com a escritor, l'ensomni de la seva vida. Mentrestant, Max Kanner seria expulsat d'Espanya per incitar a la revolta antifranquista i l'independentisme català. Però encara no hem acabat. Seguim en 1962, any en el que també publicaria El País Valenciano, escrit en castellà, una guia de viatge dins de la col·lecció Guies d'Espanya, elaborat per Ediciones Destino, fundat per grans empresaris catalans on ja publicava Fuster, actualment dins del Grupo Planeta, en la que torna a negar l'identitat i història valencianes i reconvertir-les en catalana reprimida o castellana, i crea una falsa divisió històrica, social i ètnica entre valencians per la llengua, en la que després de la conquista de Jaume I, el descendent de catalans serien rics i tindrien una societat liberal, habitarien la costa i parlarien català, i els descendents aragonesos tindrien una societat repressiva, serien pobres, habitarien l'interior i parlarien castellà. Esta divisió hauria perdurat fins avui en dia i seria el motiu de grans problemes que pateix València. Recordem que Fuster mai havia estudiat ni història ni llengua. I la polèmica continua. Originalment el llibre l'havia d'escriure el redactor del diari Levante, però a última hora canviarien a Fuster, per òbvies implicacions polítiques. El llibre crea una protesta social tan gran que se li feu tota una campanya de desprestigi i una obra paral·lela que la desmentia, València i su reino. Fuster deixà de publicar en el Levante i començà a escriure en el diari Correo Catalán de Barcelona, aprofitant les crítiques per a fer més famosa la seva obra. En 1963 rebé el Premi Lletra d'Or, un guardó al millor llibre en català, per Nosaltres els Valencians, otorgat per membres de la pròpia edició 62. En València, durant les falles d'aquest any, se dedicaria un ninot que, per la protesta social que havia ocasionat, fou atacat i cremat enmig de lo carrer durant la cavalcada de ninot. En 1969 rep per primera vegada el Premi Crítica Serra d'Or de Literatura i Ensayo per la seva obra Heretgies, Revoltes i Sermons, i per segona vegada en 1973 per Literatura Catalana Contemporània, premi otorgat per la revista Serra d'Or, forma per les mateixes persones que Edició 62. A l'any següent, 1974, fou nomenat València de l'any per la Fundació Utxet, promotora de les bases de Castelló i del català en València, premis que també guanyarien els seus amics Manuel Sánchez Guarder, Vicent Àngels Estellés o Josep Lluís Basset. En 1975 acabaria el franquisme i començaria la transició. Eixe any rebé el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, otorgat per Òmnium Cultural de Catalunya, una entitat privada destinada a la promoció de la llengua i cultura catalanes, en la que obtindria una gran col·laboració. A partir d'esta època, altra volta seguint les modes, deixa de considerar-se liberal i començà a ser antifranquista, aproximant-se al socialisme i al comunisme. En una entrevista a Montserrat Roig afirma que simpatitzava en el marxisme i, com ell mateixa afirmava, seguint la corrent dels seus lectors, que era a qui se'ls dedicava, fent un gir de 180 graus respecte a les seues primeres publicacions. Creà entorn a la seva figura una ideologia pròpia, el fusteranisme. Començà a treballar en l'Universitat Autònoma de Barcelona i en l'Universitat de Barcelona i deixà completament l'abogacía per a dedicar-se sense molta passió a les classes i a complir el seu somni de ser escritor. La transició per a València supongué la lluita d'un poble contra els poders econòmics i polítics de Catalunya. La batalla de València, a la qual farem un vídeo que vos deixarem per ací, els valencians volíem llibertat. Sigles d'història estaven en joc. La llengua valenciana, la bandera, el nom del territori i, per desgràcia, tot mesclat en idees polítiques d'una Espanya que canviava. Fon el fort moviment valencianista el que motivà a Fuster a escriure un nou llibre que atacava les bases de la futura autonomia valenciana, desprestigiant els seus símbols i la seva història per a directament fer-los desaparèixer. En 1977 publicava El Blau de la Senyera a través de l'editorial 3 i 4, funda per amics seus com Eliseu Climent, que també era un dels fundadors del Partit Socialista del País Valencià. El llibre era de la mateixa temàtica que els altres que el feren famós. Atacava a la Real Senyera Valenciana, creava una falsa polèmica identitària, nomenant-la com a bandera únicament de la ciutat. Afirmava que era un invent franquista i inventava la catalanitat del peno de la conquesta, rebatejant-lo con l'autèntica bandera del País Valencià, la quatribarrada catalana. La tensió era mayúscula entre els intel·lectuals valencians, ja que les grans editorials catalanes, controlades per polítics i empresaris, les que promocionaven el català. Fins que en 1978 lo Ratpenat expulsà personalitats com Carles Salvador i Manuel Sánchez Guarner de l'entitat per haver vulnerat les bases fundadores que són la defensa íntegra de la llengua valenciana, ja que estos afirmaren que no existia i que formava part del català. Joan Fuster, junta d'estos expulsats, Eliseu Climent i Josep Lluís Basset, també cofundador del PSPB, crearien una entitat nova, Acció Cultural del País Valencià.
valencià vincular a Òmnium Cultural de Catalunya, que buscava ser l'alternativa catalanista a lo ratpenat. Fuster se torna el seu president fins al dia en què faltà. I ese mateix any el faria membre de la secció d'Història de l'Institut d'Estudis Catalans, sense haver estudiat Història, i rebria 2 atacs bomba, un ese any i altre en 1981, que valdrien per a victimitzar-lo i justificar que qui no pensara com ell era un radical violent. En 1983 rebé la Medalla d'Honor de la Generalitat de Catalunya per la seva difusió de l'entitat i cultura catalanes i ese mateix any entra com a professor de literatura catalana en l'Universitat de València, sense tindre cap estudi de literatura. Rient-se al firmar les clàusules, entre les que estava la lleialtat a la Constitució, afirmant que ell no se l'havia llegida perquè era una pèrdua de temps, ni tampoc l'Estatut d'Autonomia Valencià, dient que la pornografia era molt millor i que ni li apetia donar classes. I qui el protegia? Els polítics valencians d'esquerres, que acudien a sa casa com un benefactor de la seva carrera política, per a que Fuster els fera famosos, com donant-los la seva bendició. Bàsicament, o comulgaves en Fuster o no triomfaves en política, perquè ell era el contacte en els grans empresaris. En 1987 se torna president de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana fins a 1991. En 1991 també rebé el Premi d'Honor Lluís Carrulla, concedit a les persones que havien ajudat a concebir la pertanyença a la identitat nacional catalana en l'àmbit dels països catalans. I per últim, l'any del seu falliment, en 1992, rebé l'alta distinció de la Comunitat Valenciana. Fon soterrat en el seu poble natal, Sueca, baix una 4 i barrada. Dona tota la seva col·lecció de llibres a la Biblioteca Catalana, deixant a València sense res, inclús després de mort. Però finalment esta la dona a la seva casa museu, promocionat per l'Ajuntament de Sueca i la Generalitat Valenciana, que estava projectada com a seu de la Biblioteca Valenciana, però en 1998 s'anul·la l'acord. I l'any anterior, el 1997, la seva tomba com profanar i l'Ajuntament de Sueca declararà l'any Fuster per el seu 75 aniversari en una gran varietat d'actes dedicats a promoure la seva figura i el nacionalisme català, igual com ha fet la Generalitat Valenciana declarant que l'any 2022 any Fuster. El fusteranisme encara és seguit per molts sectors del nacionalisme català, que el defenen en una forta idolatria. Polítics com Ernest Lluch han catalogat a la seva obra com la diferència entre la prehistòria i l'història valencianes, o que és la major figura per al valencià del segle XX, desprestigiant altres infinitament més talentoses, importants i productives per a l'idioma, com la de Lluís Fullana i Mira, que elaborà la primera ortografia valenciana. A Joan Fuster li han dedicat carrers, col·legis, moltíssimes coses. Actualment, Acció Cultural del País Valencià és l'associació més subvencionada de tota la comunitat valenciana i viu repleta de denúncies per politització de menors, suplantació cultural, corrupció. Sobre Joan Fuster podem continuar dient que afirmava que les falleres vestien com a prostitutes, que la paella era un menjar de pobres, que el Cap i Casal era la ciutat més lletja que havia vist mai, o el seu odi constant cap al seu poble natal, Sueca, afirmant que l'himne compost pel seu paisà, el mestre Serrano, no podia ser l'himne de València, sinó que tenia que ser la moixeranga d'Algemesí, o el seu profund racisme, afirmant que València hauria de dividir-se ètnicament entre descendents de catalans i descendents de castellans, sabent-se per la llengua que parlen, sent estos últims expulsats i regalar les comarques castellà-parlants a Aragó, Castella-La Manxa i Múrcia, i les valencians a Catalunya, sent Barcelona la seva capital. També se diu d'ell, per la gent que el coneixia de Sueca, que era alcohòlic i homosexual, que se beneficiava de jovens estudiants de la universitat per aconseguir l'aprovat. Per això, des d'este canal, demanem la retirada de tots els sonors que té València, una espècie de memòria històrica fusteriana per a reparar tots els danys que li ha causat a València. També mos agradaria veure un bon magre en este vídeo, perquè cregau-nos, ha costat molt de fer. Que el compartiu en tot el món, que vos subscrigueu al canal i que comenteu què opineu sobre Joan Fuster, la seva obra o la seva memòria. També volem donar-li les gràcies als membres del canal per fer possibles vídeos com este. Ameu i cuideu la vostra cultura. La cultura valenciana. Però sobretot, No te baixes del món!